aigua i aliment. Segur que el primer que ens surt al cap són els menjars llançats i les aigües que gastem. Això t'ho has inventat. Doncs ja que estem amb aquest tema, en parlarem d'això. Tots gastem de menjar, cada persona desaprofita uns 63 quilos de menjar a l'any i en una escola de primària pot arribar fins a 10 milions de quilos. També, de cada 4 de 10% del dinar d'un restaurant acaben a les escombraries. Això ho has dit tu. No, això ho va dir la Fundació Alicia. I què em dius de l'aigua? Aigua és un element i un principi de les coses. Puc dir que en una dutxa de 5 minuts despesa uns 100 litres d'aigua. És el mateix que el que veu una persona en 50 dies. I més segons la Fundació Ecologia i Desenvolupament, una cafeteria pot gastar fins 500 litres al dia. Dient només clar, el volum total d'aigua que s'utilitza cada any equival al cabal anual del riu Volga a Rússia.